Soc la Rosa Prat, soc conservadora restauradora especialitzada en pintura i en conservació preventiva i treballo des de fa més de 20 anys en aquest sector. Amb la Fundació Sunyol hi col·laboro des de fa més de 15 anys en la conservació i restauració de la seva col·lecció. La primera col·laboració amb la Fundació va ser arran d'una exposició que es va celebrar l'any 2010, crec que va ser, que es deia Los Esquizos de Madrid, figuració madrileña de los 70. Era una exposició organitzada pel Reina Sofia i va venir també a la seu de la Fundació Sunyol. Aleshores, arran d'aquesta exposició, la Fundació es va posar en contacte amb mi perquè necessitaven fer informes d'estat de conservació de les obres que formarien part d'aquesta col·lecció. Jo ja portava bastants anys de trajectòria col·laborant amb diversos museus i doncs bé, vaig tenir l'oportunitat de treballar en el muntatge i en el desmuntatge d'aquesta exposició, supervisant el desembalatge, la instal·lació i elaborant tots els informes de conservació de les obres que en van formar part. Doncs la metodologia que seguim per revisar l'estat de conservació de les obres és diferent en funció del tipus d'obra. Per exemple, en el cas d'una obra bidimensional, d'una pintura, que n'hi ha una majoria a la col·lecció de la Fundació Sunyol. Primer reviso l'estat de conservació del suport, després l'estat de conservació de les capes sustentades, capa de preparació, si n'hi ha, capa pictòrica i també capes de protecció, en cas que hi hagi algun tipus de vernís que s'hagi aplicat. També, en el cas que tingui annexes, com per exemple el marc, es revisa l'estat de conservació del marc, es revisa l'anvers, es revisa també tot el revers de l'obra i es documenten totes les alteracions que s'han observat. Normalment es documenten gràficament, mitjançant fotografies o mapes d'alteracions i també, si cal, prenent notes escrites que s'incorporaran a l'informe d'estat de conservació. En el cas de les obres tridimensionals, també observaríem totes les diferents cares que tingui l'escultura o tots els diferents elements que formen part d'una instal·lació. Per exemple, s'observen tots, es revisen tots, es fan els mapes d'alteracions corresponents i es documenten també en fotografies totes les alteracions que s'hagin observat. Doncs hi ha una sèrie de criteris que són imprescindibles tenir en compte abans d'afrontar una intervenció de restauració. Per exemple, conèixer quines són les causes de degradació que han portat a aquestes alteracions que presenta l'obra. Per fer això, potser cal documentar, cal fer recerca sobre la tècnica de l'artista, sobre els materials que va utilitzar, quina documentació es té sobre aquesta obra, també si ha estat emmagatzemada, etc., si ha viatjat en exposicions, conèixer, com deia bé, els materials i després, quan ja afrontem la restauració, un criteri molt, molt important és la mínima intervenció. Cal intervenir el mínim possible per tal d'aturar aquesta degradació i la reversibilitat dels materials que es facin servir, que s'utilitzin. Sempre que sigui possible utilitzar materials que siguin reversibles, que posteriorment puguin ser retirats. Les eines i els materials que s'utilitzen per a una intervenció de restauració són molt àmplies i molt variades en funció del tipus d'obra que has d'intervenir. Aleshores, podríem esmentar-ne moltíssimes. En tot cas, en el projecte actual, que estem revisant les obres que aniran a la propera exposició temporal al Museu Thyssen de Màlaga, en realitat les obres en general es troben en bon estat de conservació. Per tant, ens hem limitat a fer una revisió d'aquest estat de conservació i documentar-lo en l'informe corresponent. Però en el cas que hagi necessitat alguna intervenció, ha estat únicament una intervenció de neteja mecànica, una retirada de la pols que s'havia acumulat, sobretot en l'anvers d'alguns quadres que portaven molt de temps emmagatzemats. Per retirar aquesta pols sí que fem servir uns aspiradors de conservació, els aspiradors petits, que són portàtils, són portables i que són específicament de conservació, que tenen filtre EPA i m'ajudo de palatines o de pinzells de diferent gruix per arribar a tots els racons i poder retirar aquestes acumulacions de pols.
La veritat és que en general es troben en bon estat i només he hagut de fer petites intervencions de restauració en algunes pintures, motivades doncs, perquè havien de sortir, per exemple, en préstec per a una exposició, per una itinerància. Però en tot cas sí que m'agradaria esmentar una intervenció que vàrem fer fa un parell d'anys, crec, no recordo ben bé si 2024 o 2025, relacionada amb un objecte un objecte que es conserva de la festa ritual Situació Color, que va tenir lloc el 1976, o sigui, ara farà 50 anys, i és un objecte, de fet, són com unes estovalles que es conserven amb tot de inscripcions manuscrites de les persones que van assistir a aquest ritual i que, amb motiu d'una filmació, es va haver de tornar a desplegar, es va haver de tornar a presentar en vertical, com si fos una pintura, per tal de poder ser filmada en aquest context. Aleshores, això sí que va suposar haver de pensar un sistema de presentació reversible, ràpid i efímer, per tal de poder-la presentar, poder fer aquesta filmació, però també va ser molt interessant poder aprofitar aquest moment per millorar el seu sistema d'emmagatzematge i aprofitar per canviar tots els materials d'emmagatzematge que tenia per materials de conservació, materials neutres, i ara, doncs, com a resultat, tenim aquesta peça molt més ben emmagatzemada i preparada i amb un sistema de presentació preparat per si properament en una altra ocasió s'hagués de tornar a presentar. Ja estaria tot pensat, tot preparat i, a més, està tot documentat gràficament i en vídeos de com es va fer aquest sistema per tal de poder-lo muntar i desmuntar les vegades que faci falta.